Bé, nois, ara continuarem la lectura d'aquesta segona part i ho farem amb un episodi una mica llarg, però que voldria que el tinguéssiu present, ja que és un episodi que es desvia una mica de la línia principal de l'argument, que té els dos triangles amorosos que comentàvem fins ara com a principals elements de cohesió de l'obra. Ara ens desviarem cap a uns camins secundaris, però que són importants perquè teixeixen tota una sèrie d'altres arguments, d'altres històries paral·leles que permeten veure una mica tot el mosaic social complex, però alhora molt, molt definit, molt particular, de la ciutat de Comarquinal, d'acord? És un fresc de la societat de l'època amb tots els personatges que defineixen aquesta societat i els seus moviments, actituds i les seves interaccions, interrelacions. I és interessant aquesta, diguem-ne, aquesta pintura col·lectiva, és a dir, aquest horitzó de la comunitat, d'acord? Comença tot amb la trobada social que representa no tant un enterrament com una vetlla. Ha mort la tia Madrona, que és la germana de l'oncle Joanet. Sabeu que en Tomàs Muntanyola, en Tomàs i la Teresa, com hereus dels Muntanyola, tenien dos oncles i un d'ells era, diguem-ne, el cap de família, l'oncle Llivori. L'oncle Llivori és el, diguem-ne, el que té més autoritat damunt de tota la família, però té un germà que és l'oncle Joanet, un home molt avar que acumula riquesa sobretot en forma d'escultures i objectes molt recarregats i barrocs a casa seva. Li diuen l'amant de les antiguitats i de les motllures i dels daurats i d'aquests objectes decoratius, i aquest senyor oncle Joanet viu amb una germana soltera, la tia Madrona, que en algun moment us havia comentat que és aquella dona que no vol fer-se mirar per cap metge, tot i que té molts mals diversos, perquè no la toqui ni la vegi un home. Bé, doncs finalment mor, d'acord? El germà, l'oncle Joanet, ja hi està d'acord, perquè com que és un avar, tot allò que s'estalvia en metges, doncs li sembla perfecte. Però finalment la dona mor. I ara està reunida tota la família i amics, fent la vetlla de la morta abans de l'enterrament, donant el condol a l'oncle Joanet i a la família més propera. A la pàgina 216 recullo només el primer paràgraf perquè és el que ens perfilarà el marc narratiu. Després me n'aniré ja al moll de l'os d'aquesta trobada social. Una tarda s'escampa la nova que ha mort la tia Madrona. Això ho diu després un espai en blanc per col·locar-nos en aquest episodi específic. Germana de l'oncle Joanet de les antiguitats. Tot avui que la família es mobilitza per complir com és de llei amb el bon intent de quedar bé. Cadascú ocupa el seu lloc en ordre rigorós, segons el grau de parentiu, els Terra Negra i els Muntanyola, que són els més propers, vora l'alcova de la difunta, no sé, vora l'habitació on està ella estirada al llit, de cos present. Els cosins i nebots llunyans a la sala, a parlar baix amb les visites que entren i surten en trepig de dol. Per tant, és una trobada de dol, tot i que serà una trobada social. Ara sí que me'n vaig a la pàgina 220, d'acord? En un moment en què, després de molts dies de no veure's, en Pere Gifreda, amb motiu d'aquesta mort, s'acosta a la casa de la difunta per donar el condol i allà coincidirà amb Laura, amb Teresa, amb Tomàs Muntanyola, etc. I és Teresa, la que sempre atenta als moviments del seu entorn, li diu a la cunyada: ara se'ns acosta en Pere de cal notari. Les mans de la Laura es premen com si volguessin entrefondre's. Està nerviosa i s'estreny ella mateixa les mans. I si ens n'anéssim? Pregunta sense saber què diu. Tanta por li tens? No gosa mirar, però sap que ell ve, que ja és a prop. Acosta el front al vidre del balcó per un desig exasperat d'evadir-se. Aquesta evasió de la realitat tan romàntica caracteritza Laura. Entre dues cases separades veu la carena blava de Pollat Negre, és sempre l'horitzó que té el seu entorn, ben clara de sol. Fugir.
anar-se'n amb un d'aquells avions de cinema, providencials com els hipogrifs dels herois de llegenda, aquells animals mitològics, travessar d'una volada al serrat entre l'aire de la primavera, oblidar la farsa d'aquella gent respectable que la volta i la guarda i l'empresona, fugir. Per tant, fixeu-vos com l'evasió és una sortida per a Laura com a bona romàntica. M'ha dit en Tomàs que no havia estat gaire bona Laura. Sent com aquests mots li passen orelles endins amb aquell so greu, tan natural, que la fa estremir de fred i de goig com si fos una carícia. Espera que li parla. Respon una insignificància que no escolta ni ell ni ella. En Pere mira el rostre pensit, senyalat pel sofriment, els llavis dolorosos, els ulls ombrats per l'insomni. Les mirades d'ell i d'ella es troben, es prenen, es besen, es rescabalen, vol dir que es recompensen després de tants dies d'enyorament. Fixeu-vos altre cop les enumeracions, asíndeton, com donen aquest sentit d'acumulació. Les mirades fan això i això i això i això, personifica la mirada i la mirada actua com si la mirada fos d'alguna manera l'actuació de l'ànima. Ja ens diu en Tomàs que et diverteixes molt, intervé la Teresa amb veu lleugera, però que no pot dissimular la reticència. Fa molts dies que no el veu i ella també està dolguda, Teresa. En Pere i la Laura es tomben i miren amb el mateix enuig aquella intrusa, que els dilueix l'encís del diàleg sense paraules, que els servia de mútua confessió d'amor. No es deien res, però només la presència de Teresa i les dues paraules que ha dit incomoda. La Teresa comprèn bé que la rebutgen de la intimitat, morada infranquejable, contra la qual se li esmussaran els fiblons més aguts. És a dir, ella ja pot llançar darts que tots toparan contra aquest mur dels dos protegits per un amor que no es confessen, però que hi és, i molt poderós. Tot de rugues minúscules, rugós, negroses, li frunzeixen les vores dels ulls. Fa veure que s'estreu amb la conversa d'una senyora que parla de miracles i se separa discretament de la parella. En Pere i la Laura queden de costat, com aïllats enmig de les visites, que els miren desquitllentes, tot pregant per l'ànima de la tia Madrona, voltada de ciris, indiferent als compliments de totes aquelles persones que quan la trobaven pel carrer gairebé ni la saludaven. És una dona que sortia poc de casa, però que tenia pocs amics, i ara sí, tothom és a donar-li el condol, a resar per ella, però en realitat tenia poques amistats. Aquí veiem un punt d'hipocresia en la societat de Comarquinal, com en tantíssimes altres societats. Girem full i a la pàgina 222 veurem un dels personatges que havia aparegut al principi de l'obra. És un món de sants i de sacerdots i hi havia un d'aquests sacerdots que tenia una preeminència especial a Comarquinal. És el doctor Grau, d'acord? I aquest doctor Grau està aconsellant una senyora del poble que ha rebut una herència important i vol que aquesta herència li doni interessos. I interessos com 18-20%, per tant, una cosa substanciosa. I planteja al capellà la possibilitat de donar alguns diners a algú que necessiti fer una hipoteca. I d'aquesta manera ella podria demanar que a aquestes persones a qui ajuda li tornessin els diners amb un 18-20% d'interès. Per tant, substanciós. Però ho fa d'amagat, aquesta senyora ho diu d'amagat en el sacerdot, perquè no és una cosa gaire ben vista per l'Església, aquesta pràctica de l'usura, és a dir, el préstec de diners a canvi d'un interès molt elevat. Almenys la senyora demana que sigui com a mínim un 16%, una cosa que li atorgui, li reporti beneficis, però que no sigui un escàndol. Prova que això no està gaire ben vist per l'Església. Aquesta és l'anècdota i a partir d'aquí mireu quin diàleg s'enfila en què hi veurem per una banda una certa iconoclàstia, encara no clara, en el següent passatge la veureu, aquest esperit anticlerical apareix en alguns personatges i en un i altre indret de la novel·la. I a més veurem també altra vegada l'oposició comarquinal Barcelona, d'acord? I per descomptat la xafarderia del poble i també una mica la hipocresia que domina les relacions socials. Un guionet de diàleg que diu: el doctor Grau ja surt de darrere la cortina, indica una senyora d'un altre grup. S'ha encauat a la saleta per poder aconsellar la Vilaplana. És aquesta senyora que vol oferir diners a canvi d'interessos. I té la mà trencada en l'administració de capitals de persones que no se saben valer soles. Com que ha quedat vídua i és una dona, ella no pot fer els moviments de manera autònoma com ho faria el marit.
I com que han guanyat tants de diners, els Vilaplana fa una altra de les parentes llunyanes. Es veu que tenen un negoci d'embotits. I una altra veu fa així. A còpia de barrejar carn de bou malalt amb la de porc dels embotits. És a dir, han fet molt de negoci, han guanyat diners, però de manera fraudulenta. No crec que tinguin tan poc escrúpol. Són persones que compleixen com cal amb l'església. Un altre els defensa. Recorda't de la mare d'ella, indica una senyora de molta edat que fins ara sospirava davant la difunta. Ves si ho era de divertida. I mira, quin altar va fer per a Santa Marta abans de morir. És a dir, és una senyora que vivia la vida, però això sí, abans de morir, va dedicar un altar a Santa Marta perquè segurament li perdonés els pecats. Per tant, hipocresia, i en aquest cas religiosa. Però que ara es valguin d'aquestes trampes amb el menjar i a costa de la salut de tots, fa una altra veu. És a dir, una cosa és el fet religiós i l'altra és que siguin uns estafadors de cuidado. Una veu diferent fa així. És vianda per Barcelona, volguem dir no ens hem de preocupar, no som nosaltres, els perjudicats per aquesta barreja de carn malalta amb carn sana. Tot anirà a parar a Barcelona i contesta l'altre. Ah, ah, volguem dir així, no ens hem de preocupar. Per tant, aquesta rivalitat Barcelona-Comarquinal torna a fer acte de presència. És només perquè us aneu confegint una idea del que és el món social de Comarquinal. Ara anem a la pàgina següent, la 224, i veurem una altra conversa, és a dir, en la vetlla hi ha molts grupets i cadascú fa conversa. Ara són les senyores, unes senyores doncs, religioses, devotes, una mica beates, com ho són totes les de Comarquinal, que van parlant de les seves estades en convents diversos per fer uns dies de recés, d'exercicis espirituals. I és Teresa que diu en un guionet de diàleg, el primer de la pàgina, nosaltres vam anar a la missió, a la caritat, una església o un convent, un retir. Diu la Teresa displicent, predicava mossèn Ramon Casassa. És un sant baró, observa la senyora de Torroella, que entra per saber què s'enraonen al matrimoni Muntanyola. A dalt de la trona tots ho semblen, insisteix en Tomàs, que Tomàs i Laura estan aquí en aquest grupet. Tinc compte com parles, indica la Torroella, faràs esgarrifar la teva senyora. Les dones de casa rai, contesta Tomàs, les tinc acostumades a escoltar les veritats. És en Tomàs que, tot i ser l'hereu, doncs és una persona tan primària, tan impulsiva, que moltes vegades doncs manifesta aquest esperit anticlerical, aquest esperit iconoclasta, de no creure en la gent d'església i d'haver comprovat que la majoria dels capellans són tan pecadors com la resta de mortals. De què parleu? Intervé el senyor Llibori, que també està cansat de fer el cara llarg. Està seriós. És en Tomàs, com sempre, assenyala la Teresa amb desdeny. Desacredita mossèn Ramon Casassa. Jo sempre l'he tingut per un apòstol, afirma l'oncle. Sap de tot, diu la vídua del notari. Massa, torna en Tomàs. I tan guapo. Fèiem cua al vespre en què va confessar. Quan beneeix, declara la Teresa, mou aquelles mans tan blanques i senyores entre les blondes del roquet, és a dir, del vestit tot negre amb els punys de color blanc que portava el capellà. Us asseguro que és un golafre. S'entossudeix a fer sentir en Tomàs, amb una veu que desentona per entre el murmuri de prets i converses tènues que omple la lluernadora casa del senyor Joanet. És a dir, un golafre vol dir una persona que no pot contenir el desig de la gula, però en aquest cas serà golafre tant de menjar com de sexe, és a dir, de tots els plaers. Per tant, és un pecador impenitent. Encara me'n recordo de quan caçàvem junts. Tenia una gana que no s'acabava mai. Entengueu gana en sentit metafòric. Ell i uns altres capellans es jugaven els quartos a la sufragània de les Moreres. És a dir, apostaven a veure doncs, com conquistarien una o l'altra dona de totes les que s'oferien una mica fresques i amb una certa facilitat en el poble. I fins que amb el vicari s'encomanaven a Satanàs perquè els dugués bona sort. Fins la majordoma entrava a la pila dels guanys. És a dir, la dona que tenien de criada també entrava a la pila dels guanys. Es jugaven als quartos, feien apostes i conquistaven les dones, d'acord? Per tenir-les per ells. Aquesta, diguem-ne, versió una mica golfa d'alguns homes, capellans i no capellans, en Tomàs
ha tingut aquestes experiències i aquestes vivències, ho veurem reproduït al final de l'obra. Hi ha tot unes correries de Tomàs amb alguns companys i amics, doncs anant per bordells, prostíbuls i fins i tot buscant les dones fàcils del poble en una nit una mica boja i desenfrenada. Vaig una mica més avall i veurem una conversa del propi oncle Llivori en què es parla d'aquell jove que és un passant d'advocat que està a casa per arreglar els papers esperant que el nen petit, en Pere, doncs compleixi l'edat per encarregar-se ell de l'administració de la família. Però com que encara és molt petit i no té edat, doncs és aquest passant el que se n'ocupa. I aquest jove que està malalt, que sembla que té tuberculosi, és el que l'oncle vol que es casi amb la filla gran Angelina. I tots, especialment el metge, li diu: has de fer mirar aquest noi, te l'has posat dins de casa, té un mal molt lleig, us pot encomanar, esteu tots en risc, en perill. I l'oncle, una mica com la dona que acaba de morir, la tia Madrona, com el mateix oncle Joanet, no volen saber res de metges, fan la seva voluntat i en aquí veiem com d'alguna forma es contraposen la superstició, la por a la ciència, a la medicina, enfront del que seria el progrés del metge, del progrés científic, i per tant hi ha aquesta contradicció. Fixeu-vos què diu l'oncle Joanet. L'oncle Joanet, perdoneu, l'oncle Llivori. Totes les veus li venen a dir: oh, quin noi que t'has posat a casa, sembla bona persona, és molt jove, sembla feble, és pobre, és de família pobra. I l'oncle respon: més m'estimo per a casa un pobre com ell que no pas un xicot ric i mal cap. Recordeu que ell havia desheretat el fill gran perquè se n'havia anat amb la noia de l'enterra morts i els ha fet fora de casa i els ha retirat de l'herència. Mentre la salut li duri, fa una veu. És un roure, assegura l'oncle molt segur. Tot allò de la tisi, tuberculosi, a no sé quin indret, evidentment els pulmons, que Déu ens en guard, eren falòrnies del metge Riera, que ens posa mal perquè no vull que em visiti la família. Veieu la superstició, és a dir, aquest fre irracional davant de la ciència i del progrés. Ja sé que en Cases no li sobra salut. Cases és el nom d'aquest xicot, no. Jove que s'està a casa. Però no és pas el mateix estar un xicot empiucat que allò que feia córrer el metge. El dia té una mica de febreta, un constipat mal curat. I de l'estudiant, què en sabem? Recordeu que és aquell altre, és que tots són mosaics de personatges i els heu d'anar retenint. Aquesta és la riquesa i la complexitat de la novel·la. El jove estudiant de capellà és aquell xicot que donava lliçons a en Pere, el fill petit, perquè anés aprenent a portar els comptes de la família. Aquest xicot, en realitat, aquest estudiant de capellà, està enamorat de Beatriu, la neboda pobra. Ja ho ha declarat la Beatriu a la Laura en aquell moment en què entre totes dues han teixit una amistat. I la Laura els ajudarà a unir-se d'alguna manera. Ara el xicot està a Barcelona i l'última cosa que vol sentir és a parlar de fer-se capellà. En realitat estava posat en un seminari estudiant per capellà una mica per obligació, però no en tenia cap ganes, i menys ara que s'ha enamorat de la Beatriu. Contesta'n. Davant d'aquesta pregunta: què fa l'home per Barcelona? Qui ens ho havia de dir que pengés els hàbits 8 dies abans de fi de curs? Estava al seminari estudiant per capellà, però ja n'ha tingut prou i ha penjat els hàbits de capellà. Sense esperar ni examinar-se. Per a mi, que hi ha algun tràfic de faldilles entremig. Evidentment, les faldilles són la Beatriu, aquella neboda pobra i avorrida que viu a casa l'oncle. Llàstima de la pobra Madrona. Algú se'n recorda que entre tanta xafarderia estan allà per la tia morta. Sospira la dama fent memòria del motiu pel qual són en aquella casa. No m'hauria passat a mi, afirma el senyor Llivori posant-se la mà al pit. Mai hagués hagut de lligar-la per fer-la operar. Per tant, és aquesta reticència de tots a veure els metges. Ja li n'ha estalviat de diners a en Joanet, aquella pobra noia, fa la senyora compungida. Com que no es volia visitar, doncs diners del metge que s'estalviaven. Si ell ja la feia menjar a la cuina sola,
i la deixava dormir en un llit de ferro. De fet, també ho volia la senyora, que no volia gastar, no volia gastar. Tots dos són la personificació de l'avarícia i de la... de ser garrepes, per dir-ho així, eh? En un llit de ferro com a l'hospici. I ara, per molt que ell parli tant de les misses, n'hi vol dir moltes de misses per l'ànima, eh? per recordar-la, com que nosaltres no les comptarem, estic segur que l'inescatimarà la meitat. És a dir, si havia promès dir-li milers de misses amb uns quants centenars, n'hi haurà prou. Fins aquí, nois i noies.